Però crec que l'amnistia té plenament encaix constitucional, és una mesura de gràcia, igual que l'indult, l'amnistia també doncs, és aplicable. L'únic que preveu la llei és que ha de ser una amnistia que no pot ser general, llavors ha de ser per un motiu justificat, però trobo que té totalment encaix legal i està dintre de la nostra Constitució. És el que deies, no? Que hi ha moltes persones que potser opinen i no haurien d'opinar, o en el cas de l'òrgan de govern del Consell General del Poder Judicial, considero primer que ningú els hi ha preguntat, i segona, que potser opino que s'haurien d'haver renovat i no els hi toca doncs, opinar sobre això. Considero que és un tema més polític que jurídic. Jurídicament té plenament encaix i és el que tu dius, no? En el Senat segurament doncs, quedarà bloquejat, ja veurem com funciona, però en tot cas és una mesura que el que busca és la concòrdia, no? Solucionar els problemes, deixar de dividir i intentar doncs, una miqueta fer un altre cop doncs, partir de zero, no? Partir de zero i a partir d'aquí doncs, donar solucions, perquè la situació que estàvem, doncs, lògicament no podem estar tan encaixats i complicar tant la situació. No sé què opines tu de l'amnistia. Jo, amb la teva línia, perquè jo també crec que hi ha una barreja entre la legal i la política. És evident que és una mesura, com bé diu la Sandra, de gràcia, per ficar el comptador a zero, que diuen. És una mesura, jo crec que intel·ligent per part del president del govern i el seu equip, que ho ha impulsat. També crec, pel que he llegit, que és un avantprojecte, no?, que vam presentar la setmana passada, que té visos de constitucionalitat, que és una llei pensada, no és feta a la babalà. Per tant, difícilment, encara que tindrà molts entrebancs, difícilment no podrà tirar-se endavant, encara que sí que és veritat que entre el Senat, la constitucionalitat de la norma o fins i tot les qüestions prejudicials que es puguin dictar o demanar als tribunals europeus, doncs evidentment pot alentir aquesta norma, i els dubtes que jo tinc és que evidentment fins que no tingui vigència la norma no és d'aplicació, i no sé si aquelles condemnes que es vagin produint en l'impàs de la norma, fins que sigui vigent, no sé en quin bàndol quedaran, no? No ho tinc gaire clar.